Internet és una eina increïblement poderosa per canviar el món. Una biblioteca universal, el sistema nerviós central de la nostra cultura i el gran nivellador de la creativitat i la innovació. I a continuació, dos paios parlant en un bar de cap per avall. Aquí comença Barra Inversa. Sí, senyors, això és Barra Inversa. William. Com estàs? Molt bé. Com estàs, Víctor? Molt bé, Estimat William. amic meu, avui ja per primera vegada. Sí, pantalons jo crec llargs. que amb tota la història portes pantalons llargs. I unes bambes, I, a més, al meu, no m'he al refredat, meu gust, No, el meu també, el meu molt també. estridents. El meu tant- també, però el color que es veia a la web no és el mateix color que m'ha arribat. Almenys els meus ulls no ho veuen així. També és, jo crec que és, Escolta'm, la gent ja ho sap, que és ara que dic daltònic. això. Què? Ara que dic això. L'altre dia vaig escoltar en un podcast que diré el nom, un moment. Ui, que malament estic quedant. No, no passa res, tens temps. Ja el diràs després. En crisis. He tingut crisis. un lapsus. He tingut un lapsus que fa el Xavi Robles. Xavi Robles, sí. Amb el seu amic Pedro Ample. Sí. Vale? Van explicar una cosa que em va explotar el puto cap. No és de tecnologia, però deixa'm que ho expliqui ràpid. A fantasia. Tu saps què és això? A bueno, sí que ho fantasia. saps perquè No, ho vam però parlar. ara faig veure que no ho sé. Vale, perquè és que t'ho vaig dir. A fantasia, què em A dius? fantasia. No ho havia sentit mai. Hi ha gent... És la no fantasia. No, hi ha gent que es veu... Bueno, de fet, segons els estudis, no sé si van dir un 2 o un 4% de la població mundial, que no pot imaginar-se coses... O sigui, quan tu li dius imagina't un cavall, no el veu a la seva ment. Jo crec que això no és veritat. Ja, jo també. Sí, De fet, estava escoltant el podcast, que per cert, és un podcast que us dolentíssima recomano. aquesta cervesa, Sí, és però molt què dolenta. collons és? És molt dolenta, és molt Però dolenta. clar, Però ens l'ha no la enviat dic, un no la dic, subscriptor. no la dic, perquè clar... Molt dolenta. És que Ens l'ha enviat un he begut i és com si m'haguessin ficat un Mentos i Coca-Cola a la boca. Sí, de cop. m'ha passat igual. M'ha obert tot, sí. Bueno, doncs, bueno, és que jo estava escoltant el podcast al cotxe i vaig dir, hòstia, que bo això que estan fent. S'estan inventant això, és boníssim. És un 1986, exacte, no? Sí, exacte. Estan inventant-se que els aliens estan arribant al planeta, doncs ells estan inventant això de fantasia, evidentment això no pot existir, però està molt bé perquè ara la gent ho mirarà i fins i tot han fet un test, no? Han fet un test d'Instagram per saber si tu ho pateixes i en quin grau ho pateixes, etc. Sí. Boníssim. I a l'arribar a Google ho vaig buscar. No, sí. O sigui, hi ha un 2 o un 3 o un 4% de la població mundial És molt, que em tu sembla, li dius, ja és molt, perquè a més és que dius, però com pot ser que fins als 40 no ho hagis descobert? Com els hi ha passat amb ells dos? Ells dos ho han descobert ara. Ho tenen. Ells no poden imaginar-se res. Si tu els dius, imagina't un cavall. O sigui, algo fa el seu cervell, però no el veuen el cavall. Jo el veig clarament, el cavall. A més, com ara m'estic imaginant un cavall taronja, ja l'estic veient. Sí. Doncs ells no. Clar, però jo aquí recordo que et vaig comentar una cosa l'altre dia, vaig posar un exemple que no em vas saber respondre. Que és, Quin era? Aviam, tu estàs dient que si el tema és, si tu ara em dius a mi, vull que em dibuixis Sí. un cavall taronja, jo et dibuixaré bastant malament perquè no sé dibuixar, és una de les, no és un dels Però meus per fer el atributs. procés l'estàs veient. Clar, però jo l'he d'haver vist mentalment a algun lloc per dibuixar-lo. Per tant, m'estàs dient que les persones que són, com és, afantasiaiques, Sí. que tenen fantasia, fantasies. no poden dibuixar? És No, que no té cap mena al de sentit. contrari. En aquest cas, tant el del Pedro com el del Xavi Robles, dibuixen més perquè el fet de no poder-ho veure els hi és molt més senzill Clar, però dibuixar-ho. no entenc com pots arribar a dibuixar alguna cosa sense haver-ho vist abans, perquè tu has de saber què vas a dibuixar. Quan dibuixo un nen o un ninot de pal, ja me l'estic imaginant abans de dibuixar-lo. No ho sé. Que ells què fan? Fan així, surt sol. No els hi passa res pel perquè cap. tenen un procés mental en el qual saben... Bueno, això encara és més greu, el fet de... Perquè el Pedro li deia al Xavi Robles, perquè tu ara si penses en mi, tu veus la meva cara i diu no. O sigui, jo no puc veure una fotografia tal, però en canvi després quan es troben sí que sap que és ell. És molt difícil d'entendre. Però és real. Sí, no ho dubto. És real. Bueno, ja està, va. Anem a coses de tecnologia o no, coses també molt estranyes. Ara ho parlàvem aquest matí. Jo aquest matí li he dit al Guillem, escolta'm una cosa, a tu et surt a Twitter una tia que es diu Emily Valentina? Sempre. O sigui, fa 2 setmanes que em surt per tot arreu. És una noia morena, oi? És morena. Sí. A veure si això us passa també a vosaltres. Sí, ha passat a tothom. Però a més és només quan vas al replies... Sí, perquè a mi m'ha sortit tant a rotllo les 10 ciutats més odiades del mundo. Sí. Barcelona, República Txeca, bueno, República Txeca no és una ciutat, però bueno, Praga, tal, no sé què, vas mirant i llavors algú respon i és ella.
És ella. Vine a menjar healthy, no sé on. No, però que és un Després anunci. miro, Però anem a explicar-ho no sé quan... No, però no surt que és un anunci. Surt com un reply. No, és un anunci. Jo no ho he vist com a promoted, eh? Posa ad a dalt a la dreta. Sí. Però és que ara ho han fet més... Ara és més difícil veure a Twitter que alguna cosa és un anunci, però això és un anunci. Però hem estat investigant, perquè a veure què collons és això, perquè després entres i és en anglès. Representa que és una noia que està pagant anuncis, que viu a Alemanya, i, clar, normalment quan hi ha un anunci t'esperes que a darrere hi hagi un checkout, que, o sigui, alguna cosa t'ha de demanar quartos, no?, per alguna cosa. I en aquest cas no. O sigui, no, i això és una de les coses més curioses, no? I és que no te fa que t'apuntis a una newsletter. Què passa? No, bueno, sí, estic d'acord, però no és veritat que... O sigui, no hi ha ni un claim, vols dir? No hi ha claim, no. Però sí, et fa anar a Telegram. Clar, el tema és aquest, vull dir, no totes les campanyes van lligades a un pagament instantani després, sinó que a vegades pot ser generar una base de seguidors per després vendre alguna cosa. Què passa? Que hi ha alguna gent que també li ha passat com nosaltres, que estan flipant amb el tema de la Emily Valentina, perquè a més és que després mires les entrades que fa, els posts que fa, i és absolutament ridícul. Sí. Com la gran majoria d'influencers d'aquest tipus, no? De, m'estic esmorzant, mireu quines ungles... No, és aquest rotllo. Amb aquesta veu sempre, a més, ho fan tots. Sí. Sabeu què? M'he fet una casa nova. Sí, doncs és aquest pal. Sí. Però hi ha, no se sap segur, però hi ha diversa gent que ha estat estudiant allò... Què passa? Què toques? No, res. Que ha estat estudiant profundament tots els posts de la Emily Valentina i semblaria que no és que estigui creat amb intel·ligència artificial, sinó que és un deepfake. O sigui, no és que el personatge sigui amb totalment intel·ligència artificial, sinó que és algú que està fent aquelles fotografies i després li canvien la cara. O això es pensava tothom. Amb tots vostès, Emily Valentina! Vale, ja està. Seria molt bo. No, saps què Primera podem fer avui? entrevistada de Barra Casa. Avui podem... Aquesta segona sintonia que tenim és molt bona, que és la que posem de separadors, però en tenim més, que mai les posem. Però jo no la puc posar l'altra perquè abans he fet una cosa que no m'ha... Fem-ho al revés avui. Quan toquis sintonia, posa des de baix cap amunt. Sí, ho farem. Són molt dolentes, però això ho vam fer just abans de començar el programa la primera vegada. És una mica agosarat dir-li programa això, però és igual. La qüestió és que ho vam fer tot ràpid abans de començar i les vam posar d'ordre, aquestes dos molen, i després vam baixar les següents que venien a la llista d'Embato. L'altre dia vaig llegir un comentari, jo crec que és un dels comentaris que més il·lusió m'han fet. A mi també. Sí. Parlem de la pizza, que hi ha una arribava, pizza? Sí. Que arribava borratxo. És el mateix, sí. És que em va fer molta il·lusió. Una abraçada des d'aquí. Sí, no sé qui era, però era un tio que tornava de festa borratxíssim. Va escriure a les 7 del matí, perquè el podcast surt a les 7 del matí. Que s'havia posat... Dius, estic contentíssim. Vull dir... Us estimo, no? Estava molt borratxo. Estava borratxo, és el típic. Saps allò a les 7 del matí que abraces al teu amic? Sí, però és que la frase era m'he fet una pizza congelada que és tan dolenta que m'hi he tirat una llauna de tonyina a sobre perquè tingui gust a algo. O sigui, estava... I total, que deia que ens estava escoltant, que s'ho estava passant molt bé i que ens estimava i tal. És la típica abraçada de borratxo en format de comentari a YouTube. Retornem totalment, sí, ja t'ho dic ara. Tan borratxo tampoc anava, perquè tu quan jo ara fa molts anys que això no ho faig, però tornar a les 7 del matí borratxo, tu eres capaç de fer un missatge a YouTube? Jo només gravo àudios quan vaig borratxo, perquè no puc escriure, si no. Són perillosos, aquests àudios a l'exnòvia, són perillosos. No, però generalment els gravo a tu, a vegades per dir-te alguna idea boja que he tingut en aquell moment. Sí que és veritat. I generalment els gravo amb soroll de fons. Sí. Bueno, total, vigileu amb Emily Valentina si acabem descobrint qui és aquesta... I a més és que és molt estrany, o sigui, perquè és estranyíssim, perquè què li han volgut posar? De cognom Valentina, o què va això? O és un nom compost? No, és un nom compost. És un cognom, Valentina, perquè no pot ser... Valentina, no és un cognom. No hi ha cap cognom que sigui Valentina. Pot ser un cognom, sí. Que va. Bueno, va, doncs volíem parlar una mica de Twitter, no? Posa una sintonia de les de baix. És espectacular. És d'anunci de cotxe de MG. Sí. No? Sí. Vale, molt bé. Què passa amb Twitter? No, parlant... Bueno, això jo crec que ara estrenem aquest blog que seria Twitter. Torna a posar la sintonia de Twitter. Vinga, doncs Twitter. Aquesta veu la fa un Víctor. És que clar, és que ja quan has passat molts anys repassant el repertori d'Envato, hi ha un punt en què tot es fa amb la mateixa màquina. I ara que hi ha intel·ligència artificial, vull dir, tu saps que ara les pots fer també amb pots dir, una música... A dins d'Elements Envato?
No, a Envato Ah, vale. Elements en Envato, no? És Elements Envato, el que És tenim Envato nosaltres. Elements, és al revés. No, Sí. el domini és elements.envato.com. Ja, però ningú diu el domini. Tu Jo dius sí, el producte. perquè jo per entrar poso Elements, no poso Envato. Per cert, parlant de dominis, avui he rebut un missatge de que tenia una notificació de l'agència tributària Sí. que m'enviava a agencia.tributaria.com. agencia.tributaria.com. Jo entraria. Cola! Sí. Entres a dins i és exactament igual que l'agència tributària, Sí. però no és l'agència tributària. No, perquè quin és És un altre organisme que et roba, però no és l'agència tributària. Hòstia, però és molt... Segur que cau molta gent No, aquí. que jo m'ho he estat plantejant. Llavors he dit, no, vaig a buscar aviam quina és el d'això, i no. Quina és? És unes sigles, no? És una merda, AEG, no sé què, Sí. i va lent. Hòstia, que sí, fort, sabreu tio. sempre que esteu a l'agència tributària perquè va molt bé. Bueno, Va, Twitter, ja que està. tenim unes... Mira, Fa un tic. 1, 2, 3, 4, 5 i un debat al voltant de Twitter i el que pot sorgir al voltant de Twitter. Fa uns dies- Endavant, William, amb Twitter. Fa uns dies que vam parlar de Linda Yacarino. Linda Yacarino. I Linda Yacarino, que era, és la CEO. Veus, Yacarino sí que és un cognom Sí, més normal. sí, sí. No Valentina. No diries Linda Valentina. Linda Valentina? Sí, no. no. Linda Yacarino. Linda Yacarino, que és, per si no la ubiqueu, és la CEO de Twitter. Sí. X, ara, Sí. d'acord? Perquè ella ja va dir que i allò de Twitter no vull A saber mi em res. recorda... Té un punt, aquesta dona. Em recorda una mica a la psicòloga de Los Soprano. Te'n recordes? Sí que és veritat. A sí, què és aquest sí punt que és de veritat. mala llet, Sí. però té un punt? Sí, el tema és que no sabem si el té ja perquè ha desaparegut. O sigui, Sí. no, fa molt temps que no apareix en públic, ha cancel·lat algunes aparicions que havien de fer. Després de Després la que d'aquella va liar. entrevista desastrosa. I, bueno, tothom s'està preguntant que sí que semblava que al principi Elon Musk li estaria fent bastant hand-holding, li donaria molt la mà durant tot aquest procés d'entrada perquè aprengués com funcionava tot, però ara sembla ser que no està passant. Se l'ha tirat l'Elon Musk? Jo no estic aquí per discutir aquestes coses, però amb vostès, i de la Carina! Bona tarda, Linda. A partir d'ara, avui, cada vegada que parlem amb molt, Quan portarem convidats? L'introduiré. La gent té moltes ganes dels convidats. Teniu ganes dels convidats? Deixeu-nos-ho als comentaris de tal. I sobretot, Però aviam, molt important, Perdona, si tenim ganes de convidats, hauríem de dir quin, perquè clar, què vol dir? Teniu ganes que En vingui general, gent? Vingui gent. gent qualsevol. famosa. Sempre és gent famosa perquè després ells facin retuit i acaben descobrint el teu podcast. Però famós de És quin així. nivell? Perquè clar, no podem, nosaltres no podem ara, un famós no vindria aquí. Emily Valentina. Emily Valentina em sembla perfecte, pot venir com vulgui. Va, explica ja està. això, Doncs no, tio. ja està, és això. Ah, ja està. Senzillament que sapigueu que no se sap massa bé què està passant, hi ha gent que teoritza que potser no està massa a gust i que potser acaba Durarà saltant. 4 dies. Bueno, ja ho veurem. Bueno, doncs hi ha un parell de coses interessants, algunes ja les sabíem Sí. al voltant de Twitter que ha xerrat aquests dies Elon Musk, i és que es veu que el tio té previst posar a la venda, igual com si fossin dominis, els handles, o sigui, els noms d'usuari de Twitter. Però nous, o hauràs de comprar el teu que ja tens des de fa temps. No. O sigui, els que estan en desús, tu els podràs comprar. O sigui, imagina't que hi ha un índio que té Nike. O que té barra inversa, per exemple. No, per Ah, no? inversa no. Quin és el que no tenim? Hi ha un que no en tenim, A YouTube. És veritat, hi ha algú a YouTube que es diu barra inversa i nosaltres ens diem barra inversa cat. I a més ho vam veure tard. perquè Ajudeu-nos des sortia- d'aquí a fer caure barra inversa, el d'això. S'ha de reportar, Report. no? Abuse. Val. No, potser si és abuse llavors es queda bloquejat per sempre. No sé. Però bueno, que vendrà els No ho handles, però té previst, o sigui, va molt mal de pasta en el sentit de Twitter, no? Que li va malament Sí. l'empresa, i vol posar preus del rotllo 50.000 euros. ¿Vale? Però depèn de quin. Poder una lletra sí, no? Com els No dominis. sé, no tinc idea. Vull dir, els dominis són molt més cars si tenen poques lletres. Vale, pues, Això no ho sé, hem comprovat però recentment. Si vosaltres teniu un domini que sabeu que el té l'índio típic tal, que sapigueu que tindreu la possibilitat. Això mateix ho ha fet Telegram fa poc. I a Telegram podies fer el mateix. Sí. I després una altra cosa... Però ho havies de fer amb una cripto, eh? Espero que aquí almenys ho puguis Jo ho he fer. fet, Jo ho he fet. Sí. Jo ho vaig fer amb GuideDog, crec, o no sé què. Que, a més, era un domini meu que me'l van mangar, bàsicament. Però bueno, és igual, això és una història molt llarga i ara no veu A més, cas. crec que ja l'has explicat, mira què et dic. Aquí? No ho sé si aquí No o sé. no. Bueno, aleshores, A l'altra mi. cosa és una cosa que ell ja ha dit moltes vegades, i és que vol convertir, i aquí és on vindria el debat que vull treure avui sobre la taula, val? No sé si tens alguna sintonia preparada, però De el debat, debat, però encara... de debat encara en tinc de debat, sí, no la sí. introdueixis encara. I és que una cosa que ha dit moltes vegades Elon Musk és que vol convertir a Twitter en l'app definitiva, no? En una superapp, Sí. a un estil WeChat com el tenen els xinesos, val? Sí. Que és una app en la qual tu puguis parlar amb la gent, però puguis pagar coses, puguis comprar coses, etc. Vale? D'acord. Això ho ha dit moltes vegades,
I aquí jo volia dir-te... A mi el problema més greu que té ara mateix Twitter és l'algoritme. Sí. Tant és així que a mi m'ha desanimat completament a fer tuits, perquè no arribes enlloc. Vull dir... A tu t'ha desanimat a fer tuits, però és que a mi m'ha desanimat a llegir-ne. Perquè jo entro ara i és que no entenc res. O sigui, no entenc quina... Bueno, clar, no l'entén ningú, però vull dir, la lògica que hi ha de posar continguts... Jo sempre veig tuits de 7 o 8 persones que veig, però després és com... No sé què de Cosmos... segueixo 1.000 persones i no... Bueno, però els tens a l'altra... Sí, no, però igualment és com... No m'agrada, no m'agrada. Sí, a mi tampoc, no m'agrada, i a més és una merda, perquè Twitter potser era, en molts dels nostres projectes, és l'eina bàsica a la qual tu anunciaves alguna cosa, no? Pues surt un vídeo nou de barra inversa, etc. I ho poses allà. Però ara mateix, ja, en el meu cas, qualsevol tuit ja no el veu ningú. I si poso un link a YouTube o a una newsletter o a on sigui, és que és increïble, o sigui, sembla que hi hagi un shadow banning d'aquest directe. En el moment en què tu poses un link ja no ho veu ningú. I aleshores és desesperant, és del rotllo, bueno, pues hi ha un dic quan he llançat alguna cosa o quan he publicat un vídeo nou o quan he fet un podcast nou, on collons ho dic? Val. Però vols dir que no detecta una mica quan ve d'automatitzacions, això? No, però és igual. Jo moltes vegades ho faig manualment. Sí. Això, de fet, també passava abans. Ara és infinit. Però jo a vegades ho faig manualment i res. I aleshores parlàvem de que ell té aquesta idea de convertir a Twitter que deixi de ser un simple timeline i convertir-lo en un widget, però després nosaltres dèiem, hòstia, és que potser estan més a prop eines com o apps com Telegram i WhatsApp de convertir-se en una cosa semblant a Twitter en substitució d'aquesta debacle que està passant ara a Twitter, que no del revés. Perquè tu a Telegram, per exemple, ara mateix pots fer moltes coses, pots tenir grups, pots tenir canals privats, pots parlar amb gent, etc. Però tu si creessis un timeline, ja està, tindries un Twitter. Amb l'opció de que la gent em pogués seguir. Potser és molt més complicat construir un Instagram, vols dir, o una altra eina, que no pas... Que és més fàcil desescalar des d'allà a un Twitter que no a convertir un Twitter en això, no? Sí, bueno, Threads ja ho ha intentat fer, això, t'entenc. Bueno, però Threads cal que vagis a Threads. Però per què no? I si WhatsApp i Telegram han fet l'opció de les stories, que és una cosa semblant, no? No hi ha un timeline, no? Però és una cosa semblant, és una publicació pública i no una publicació de missatge a una persona en concret. No sé, i no, jo no he sentit mai que vagin per aquest camí. Però, hòstia, jo, si fos els tios de Telegram, jo ho faria. Ara mateix, no? Si Twitter fos l'hòstia i anés superbé i tot fos fantàstic, no. Però ara que li està passant això a Twitter, tu no creus que a dins de Telegram s'estan plantejant la possibilitat de crear un timeline i que la gent pugui seguir... Hòstia, és que... Però ara et posaré un exemple sobre la taula. Sí que és veritat que potser en el mercat oriental, parlem de Xina sobretot, està molt més acostumats a utilitzar WeChat, que és un servei que engloba molts altres serveis, és a dir, és un WhatsApp, és un Telegram, és un Instagram, és una manera de comprar dins, és una manera de fer blog, és tot, saps? Des d'allà ho pots fer tot i tots els serveis s'han volcat allà dins. Però sí que és veritat que aquí, per exemple, a Europa i als Estats Units, que seguim tots bastant la mateixa corrent tecnològica, no ha passat mai això, i no sé si hi ha una certa animació cap a això. Vull dir que jo, per exemple, no sé fins a quin punt veuria que a dins de Telegram ara també tingués un Twitter. Saps? Vull dir, crec que la gent aquí li agrada tenir les coses separades. O s'ha acostumat, no dic que li agradi, però s'ha acostumat a tenir que l'app de Twitter serveix per una cosa i una altra serveix per una altra. I si et fixes en potser el que és l'aplicació que ha practicat més aquest model, potser més com el de WeChat, que seria Facebook, que en el seu moment va fer... O sigui, té Facebook com a xarxa social, llavors va fer la part de xat, que la vaig tenir com una app separada, però ara no sé si ja està integrat o també és una cosa separada. Després hi va afegir stories també dins de Facebook, tot i que també tenia Instagram. Vull dir, i ara està com mesclat amb Instagram i tot. I Tinder, i Wallapop, tot està dins de Facebook. Però, per exemple, Facebook, si tu ara et diguessin, és una xarxa que està funcionant? No està funcionant. Jo no he entrat fa 10 anys a Facebook. Aquí va el tema que a vegades, quan, a no ser que realment siguis una... O sigui, com a societat ja sí que t'hagis acostumat a que tothom passa per aquell tubo, negocis, botigues, estat, tot passa per allà, i llavors és el portal d'entrada a tot. Crec que és complicat fer aquest canvi enrere, perquè, no ho sé, jo crec que, en certa manera, jo valoro tenir
aplicacions per cada cosa diferent. Però, sí. Vull dir, no sé hi què estic m'afegiria. d'acord. Sí, però... però... sé que això no posa solució a que tinguem un Twitter com el Twitter que nosotros recordàvem de la seva època. Clar. Però jo crec que la nostra societat, en el sentit de la utilització de la tecnologia de la nostra societat, és gairebé com l'aigua, no? Que acaba agafant, no? Acaba trobant el seu camí. I ara crec que ens falta, tenim un dic, hi ha hagut un dic, i encara no hem trobat quina és la sortida. En el sentit de, jo crec que a Twitter hi ha molts problemes que l'ha detectat molta gent, entenc, que hi ha molta gent que ja no està contenta a Twitter, gent que vol marxar de Twitter, però necessitem un lloc en el qual... Una alternativa vàlida, sí. Una alternativa perquè vàlida. S'ha demostrat que Mastodon no ho és. Mastodon no ho és perquè jo m'he registrat a Mastodon i encara no he entès què collons és això dels servidors i l'altre dia vaig voler entrar de nou i no vaig saber entrar perquè no me'n recordava de quin servidor havia triat i si no poses el teu servidor no pots entrar. Bueno, fatal. Després, altres alternatives com Blue Sky i tal. Tu has vist el disseny de Blue Sky? No. És que no tal. Aleshores, no tenim una alternativa perquè no ho és Telegram, no és la newsletter. És un lloc en el qual jo digui una cosa i la gent em pugui seguir. I estem aquí fent estem a YouTube, estem al podcast, etc. Sí, però no és el mateix. Aleshores, ens falta una alternativa. Per això, jo si ara diguessin, vinga, posa quartos a l'opció que més t'agradi, jo apostaria per Telegram. Apostaria perquè Telegram tingués un timeline en el qual la gent ens pogués seguir i jo pogués seguir coses que m'interessen i hi hagués un timeline i no fos tot en format canal o grup, etc com és ara. Que, per cert, nosaltres tenim un canal amb obert de barra inversa i allà és la millor manera ara mateix, perquè quan publiquem coses a Twitter segurament no us les ensenyaran. Per tant, la millor manera de seguir, si voleu, quan hi ha un vídeo nou, perquè tampoc està bé seguir, tampoc estàs salvat quan ens segueixes a YouTube, perquè és molt possible que ens seguiu i que YouTube no us ho mostri. Per tant, ara mateix, la millor manera de seguir-nos és un canal, el nostre canal de barra inversa, que el trobareu a barrainversa.cat. Molt bé. Doncs jo no tinc massa cosa més a afegir, Víctor, en aquest tema. Ojalà se solucioni perquè per persones com nosaltres que ens dediquem a la comunicació... És una oportunitat de qui vulgui desenvolupar un projecte d'aquests. És molt difícil. Segurament ja n'hi ha de camí. Potser la solució ja s'està construint en aquest precís moment. Jo espero que sigui Telegram o fins i tot diria WhatsApp, WhatsApp. Sí, tu tens zero esperança de que Twitter recondueixi... O sigui, fa molt mala pinta. Recondueixi aquesta situació. Fa molt mala pinta, sí. Fa mala pinta. Bueno, que per cert, Elon Musk, amb una de les seves rabietes, suposo, perquè si no sé quin sentit té, acaba de publicar el seu nou projecte que es diu Grok, no amarillo, sinó Grok, Grok, que vol dir, en anglès, em sonava però ho he buscat abans, quan tu pilles algo plenament, no? Fas un grok, o sigui, I grok something. Sí, és quan tu completament has entès alguna cosa. Ah, d'acord. Vale? És que ho has interioritzat moltíssim, ho saps, ho tens molt pillat. Per això no la conec. Que és un ChatGPT d'Elon Musk. Hem intentat registrar-nos, però encara no es pot fer. Només algunes persones, si tens el verificat de Twitter, només si estàs als Estats Units i si portes uns calçotets de color vermell. Per tant, no ho hem pogut fer. Perfecte. Vale. Molt bé. Següent sintonia. No posis la mateixa que abans, una altra, diferent. Sorprèn-nos. Oh! Quina meravella, por Dios. És rap de viejo, Jo m'imagino Mariano Rajoy ballant breakdance quan escolto això. És així, no canvia el cap. Amb gorra de cantó. És sintonia de cotxes. Perquè no és sintonia de cotxes. Sí, no, però és de la secció de cotxes. És sintonia de... Com és aquell cotxe de merda? La Multiplà. És sintonia de Multiplà. No, perdona. Sí. La Multiplà és un dels millors cotxes que s'ha fet mai a la història del planeta. Imagineu-vos un Multiplà derrapant per un camí. És això. Va, ja està. Mark Gurman ha dit a la seva newsletter d'aquest cap de setmana que Apple segueix treballant amb el cotxe d'Apple, vale? I que sortirà abans del 2030. Raro seria que treballés amb el cotxe del Guadro. De BMW. Apple segueix treballant amb el cotxe de BMW i que sortirà abans de que acabi aquesta dècada. Estimacions de menys d'un any, ja no me les crec. Vale. El 2030 a mi m'és igual. Vale. O sigui, abans de 6 anys hi haurà un cotxe d'Apple. Que ja em va bé a mi, perquè ara acabo de fer canvis d'aquí 6 anys. Cotxe d'Apple és 100% fabricat per Apple, entenem. No volem col·laboracions amb... Jo em conformo amb un timeline de Telegram, o sigui, imagina't. Vale. Següent cosa, que aquesta m'ha fet molta gràcia.
Ara hi va haver una trobada justament aquest cap de setmana amb allò 4 o 5 primers unitats de Cybertruck de Tesla que han sortit al mercat i s'han compartit fotografies dels detalls de la part externa de Cybertruck i és un desastre absolut. Si Tesla ja és generalment a vegades desastre amb el tema acabats, Cybertruck és que has de veure les fotos, és brutal, és que les línies no estan juntes, saps allò? No tanquen bé. No tanca bé les portes, coses caigudes, un desastre absolut. Ja està, només ho volia compartir amb vosaltres perquè si heu comprat un Cybertruck, perquè ja es pot comprar, sapigueu que... Jo n'he vist bastants per aquí, per Barcelona. Sí, se'n volen bastant. Vinga, per William. gràcies, sobretot per gràcies. Vinga, va, acabem. Avui serà curtet. Creus que es podran... Escolta una cosa. Vull acabar el podcast. Podríem llogar un Cybertruck. Es podria fer això? Igual que vam fer amb un Model X i vam fer un vídeo. Em faria molta gràcia. El pròxim vídeo de cotxes que farem a Nordic Wire és amb un Honda E. Sí. I això es gravarà d'aquí 2 setmanes, crec, no? O 3. Més o menys. 3 setmanes, sí. Amb un Honda E. On per cert anirem a l'Empordà. Sí, perfecte. Molt bé. Molt bé. Un incís molt petit de Google i passem a Apple, ¿vale? Perquè hi ha bastanta cosa d'Apple. Però només vull dir una cosa. Sembla que està havent-hi molts problemes amb l'Apple, amb el Pixel Watch, el rellotge, perquè els carregadors no van. Es veu que tu pots comprar un carregador que no és oficial i va perfectament, però els oficials no van. I a més el deixa tonto, vull dir, un desastre absolut. Per tant, si us esteu plantejant comprar-vos el Pixel Watch 2, no ho feu de moment, espereu-vos, perquè possiblement ho solucionaran en breu, però que hi ha problemes, no ho feu. Vale, ja que estem a Google, deixa'm dir una cosa molt ràpida que m'han enviat aquest cap de setmana un amic meu que és arquitecte, el Campis. Campis! Sí. Campis o Campis? Campis. Campis. Sí. I m'ha enviat un link d'una cosa que jo no sabia. Ve d'un cognom, és igual. No, però vull dir, com a arquitecte, Campis està bé. Campis. Sí. M'ha enviat un link d'una cosa que no coneixia, que està molt bé. I és una tecnologia nova que ha tret Google, de l'equip de Google Maps, diria, que t'ajuda a calcular gràcies a totes les fotografies i tot el que tenen de satèl·lits, etc., a calcular com t'has de posar les plaques solars. Quina inclinació... Ja ho coneixies, això? Sí, ho sabia. Està molt bé, eh? Bueno, busqueu si us heu de posar plaques solars a casa. M'ho havia apuntat per explicar-ho un dia i no ho vaig fer mai, és veritat. Doncs et diu la inclinació, quantes hauries de posar, quanta energia, si les poses d'aquesta manera que ells t'aconsellen, quanta energia generarà, està molt bé. Si ten en compte on esteu, les hores de llum de la zona on esteu, totes aquestes coses. Vinga, va, Apple, què passa? Val, bueno, començo jo, si vols? Sí, perquè no sé res. Mira, doncs, just me viene al dedo perquè el tema del lab... Me viene al dedo, has dit, eh? Me viene al dedo. He dit me viene al dedo? Me viene al dedo. Ja, no sé per què estic fent tantes expressions en castellà avui, no sé què està passant. Me viene al dedo. Bueno, és igual, la qüestió, que l'Apple Watch, des de que vam actualitzar, si heu actualitzat a la 10.1, haureu notat, és possible que hagueu notat, que la bateria us dura menys. A tu no... Ostres, és que ara, a més, el Víctor fa moviments amb les mans com per activar coses. Sí, sí. Funciona? Sí, clar. M'ho havies ensenyat, això. Si ara em truquessin... Està fent les gestures de fer com doble clic. Ostres, no faig servir mai. T'ho dic en sèrio que d'aquí 3 anys semblarem tots subnormals amb aquesta merda que t'ho dic ara. Ja veuràs, faig així i posa'm la sintonia aquella de subnormals. Fa molta gràcia. No hem fet una correlació entre sintonia i subnormals. Ho hem fet off the record, això. Això no ho hem dit aquí. No ho hem dit. Sí, has dit Mariano Rajoy. És veritat que ho hem dit, sí. L'hem creada al final, és veritat. Val, ja està. La qüestió. Que si teniu un Apple Watch que és més gran que la versió 4, és a dir, afecta un ventall molt gran d'Apple Watch, pot ser que hagueu notat que... Més gran? Què vols dir més gran? Bastant gran, dic. Vull dir que no és només l'última versió, que és tot. Si teniu un Apple Watch més gran que... De la versió 4. Però més gran, què vols dir? Més nou. Més nou. Ah, joder. No, és higher o lower, no? És que he dibuixat això, literalment. Veus que hi ha... Vale, i què passa? Símbol aquest de més gran i més petit. Jo tinc, què passa? Que sembla que ve un fix ja, val? O sigui, en breu, setmana que ve, d'aquí 2 setmanes, hi haurà un fix. Vull dir, no patiu. Tu no ho has notat. Clar, tu no ho has notat perquè... És que això dura 2 dies, Perquè has canviat a més, has canviat d'Apple Watch recentment. Però jo noto que el meu ha perdut bateria a saco des de que vaig instal·lar la beta ja. I tu encara estàs que no et canvies l'iPhone? Sí, per què l'he de canviar? No sé. Era per saber-ho. No, de moment bé. A més, últimament l'he estat a punt de perdre 2 vegades. Ni això que hem provat avui. Saps què em va passar? No. Bueno, això no ho hauria de dir així, però... Pues si no has dit res. Ho diré. Diré una dada. Vale. I no vull que hi hagi judici. Vale. Em vaig deixar a sobre el cotxe les ulleres de sol. Sí. Durant 3 hores. Sí. I no te les van robar. I estava a Sant Feliu de Llobregat. I no vull dir res més. No les van veure. No vull dir res més. No, ningú les va veure. No.
No, era un lloc concorregut. Hasta jo les hagués robat. Era... Sí, imagina. Que ets de Sant Cugat. Va, no, però i tu ets què? de Lleida, això no ho perds mai. Va, és que ja està. Doncs ja està, què més vols? Ja està, el seu component és teu, no? No, fix per la bateria, afecta Sí, tots els ja està, Apple ja Watch. està, és el que acabo Però d'explicar, iPhone 15 Pro, focus button, canviar el focus després. Ah, és molt És interessant el que això. et deia. És que Dic, ni això t'ha fet canviar És veritat. a No, l'iPhone. avui hem comprovat una funció que jo no sabia que existia, el Víctor deia que sí, però no l'havia provat mai, que és que amb els nous iPhone 15 Pro, és a dir, Pro i Pro Max, Sí, es pot fer una foto sí. i hi ha un botonet Ara a sota. és allò que el William explica una cosa que sap tothom. No sap tothom, perquè potser si no teniu un 15 no ho sabeu i si us esteu plantejant i potser és una cosa només interessant. és del 15. Només és el 15. vale. Però, només el 15 Pro. Pensava que deies, només del 15, però la gent que No. té una actualització... Quan faig Pro sempre faig però... Llavors, i surt una F en allà que l'apreteu i llavors senzillament fa com... el que jo crec que fa és fa una foto a tots els possibles focus. O sigui, fa com moltes fotos en una sola. Amb tota la distància focal possible. Llavors el que passa és que tu després en postproducció, és a dir, entres a la foto i l'edites, pots triar en quin punt hi ha el focus, però no allò rotllo filtro d'Instagram merdós que dius vull que em desenfoquis tota la resta perquè això es vegi. No, realment t'estàs quedant amb la versió de la foto que té el foco exactament en el punt on tu vols. I això és guai si esteu fent fotografies d'un producte o d'alguna cosa que voleu clavar exactament al foco i allò que a vegades no, et pilla una mica el fondo o no te l'acaba de ficar perquè és una mica borrós el que estàs intentant fotografiar, aquí pots atinyar al màxim. La Està gent molt que bé. té afantasia no en té res. No, han sigut no, incapaços de fer-se una imatge a la seva de lo que has explicat. Per cert, Mark Gurman va dir dues coses més interessants a l'última newsletter. Sí. Vale? Està molt bé aquesta newsletter, és molt llarga, però jo a vegades miro només el titular i llavors m'espero a que els altres em facin un resum del que diuen. I una de les coses que hem llegit en alguns resums del que va dir Mark Gurman és que, atenció, les Vision Pro no es podran comprar per internet, o sigui, no es podran comprar a través de la web. No. Què hauràs de fer? Hauràs d'anar a la botiga física, a un Apple Store, Vale. i molt probablement hauràs de demanar appointment, hauràs de demanar Estic bastant hora. desinflat amb el tema de les... Perquè cada notícia que surt és dolenta. Cada cop és més difícil aconseguir-les. Sí. Jo crec que... Te'n recordes que vam dir, no, anirem a Boston a finals de... Jo crec que vam dir... No vaig a Boston. Jo crec que vam dir... Ai, a Boston a comprar unes ulleretes. Per cert, ja està Fraser... Hosti, no hauríem de fer una secció al final de recomanar coses i tal, sempre? Aquí també. Aquí també. Sí, podríem perquè fer-ho, sí. ja està Fraser, O sigui, la nova temporada, el reboot de Fraser ja està a Sky News. Ai, no, a Sky Showtime. Espera, que no he acabat. No, Tens sí, cap no, amunt. sí, ja ho sé, Això ja ho sé. no toca, però m'ha fet gràcia. No, deien que... No, jo recordo que quan va sortir vam dir a finals d'any o a principis del 2024 anirem a Boston a comprar-les. No fa gens la pinta que puguis anar Oh, per res del món. No. Per res del món. Està fatal. Sí, a Boston hi pots anar, però no a comprar ulleres. Una cosa que sí que sembla que està més a prop és que es veu que a principis del 2024 Sí. Apple començarà a renovar tots els accessoris del mouse Ara sí. amb USB-C. Ara Tu què sí. creus? Què faran directament? Per exemple, amb el mouse. Creus que senzillament canviaran el Lightning a USB-C i el deixaran a darrere com està ara? O creus que faran un redisseny aprofitant del canvi de cable, un redisseny dels gadgets? Home, si haguessis d'expostar. Jo crec que, per exemple, el teclat, t'asseguro que no. O sigui, el teclat no hi haurà redisseny. No. Perquè el teclat s'ha anat redissenyant bastant últimament, s'hi ha afegit el touch, s'ha fet bastant més xulo en aquest sentit. Crec que hi ha més esperances amb el mouse que amb el teclat. Teclat jo esperaria senzillament S'ha USB-C i criticat AKG. molt el mouse. Però és que, no ho sé, m'ho esperaria tot, M'ho esperaria tot. És que també et dic que, clar, sí que és veritat que és estètic. O sigui, en el moment en què tu has de poder enxufar el cable per un cantó o per l'altre, o per davant o per darrere, No, però... hi ha una part que no quedarà maca. No, però ha de ser inalàmbric, tio. O sigui, No, clar, però per carregar, dic. no, que es per carregui carregar inalàmbric, clar. O sigui, això, una cosa que van dir fa 4 anys, que em semblava una idea fantàstica, és quan va sortir els iMacs, fa 3 anys, Sí. semblava que estava exagerant, Però sí. que és que la base de l'iMac, Sí. tu deixessis a sobre el mouse i allò carregués. Però O sigui, espectacular. Sí. De fet, la pantalla aquesta que tenim aquí, quina és aquesta? Una Xiaomi, no sé què és, això? Sí. Tu sabies Huawei, això? una Huawei. Carrega l'iPhone. Sí, A la base carrega l'iPhone. Sí. Però una de les coses que es criticaven, a part d'això, és que, clar, sí, evidentment, et compro que es carregui wireless, ja està, inalàmbric, ja ho has sense solucionat. això. No,
Però després no soluciona una cosa, això, que és Què? què passa si el vols utilitzar quan no tens bateria? Clar, un teclat sí que el pots... M'ho pots dir igual de l'iPhone. S'acaba. Què No, passa si però a nivell de productivitat la majoria de mouse et donen l'opció d'utilitzar-lo si estàs... que t'avisi. Imagina't que et pilla editar una cosa que està sortint directe. Aquest no pots. No, per això. Però amb una càrrega inalàmbrica tampoc ho soluciones. No, però no és important. Bueno, no és important. Compres dos. Sí. Vinga, va, acabem ja, Com William. aquí, Avui com serà aquí. curtet. Sí? D'acord, val. Sí, una cosa relacionada amb vols també privats. Sempre hi ha coses d'avions. No sé per què, m'ha sortit. Crec que com ho vaig buscar, m'ha sortit... T'està sortint anuncis. M'ha sortit coses de... Que, per cert, Emily Valentina m'han trucat dient, 3 vegades. ¿Quieres subir a mi jet? M'han trucat 3 vegades de Virgínia. Què tal? Què els per dius? aviam si vull... No l'he agafat mai, el telèfon. No, ningú ens ha portat la contrària. Per cert, hi ha una normativa ara ja, que es veu que ara ja sí que si et truquen d'alguna empresa per fer-te publicitat i fas captura d'això, hi ha un link diguéssim, legal, no sé com dir-ho, legal, estatal, que pots denunciar públicament que aquesta empresa t'està fent publicitat encoberta. Últimament no em passa. Encoberta no, però que t'estan fent publicitat, spam, sí. i els hi pot caure un pur de l'hòstia. Vull dir que potser hauríem de detectar que comencem a rebre menys publicitat. I és més, ara ja no cal que diguis bórreme de la lista... No, tu ara dius, no me llame más, vaya usted la mierda. Póngame la lista Robinson, que sempre pensava amb el comentarista del Canal Plus. No, a mi, amb una vegada me'n recordo que em van dir... Póngame la lista Michael Robinson. Vaig dir, no me llame más, bórreme de la base de datos, i em van dir, no se puede. Vaya usted a la lista Robinson y apúntese. Sí. Jo, escuche, senyora, usted no me llama más. Jo últimament no em truquen, No tinc la sensació que em truquin. Pues potser s'està començant a notar. Bueno, ja estaria bé, també, ja t'ho dic ara. Però diria que és com l'últim mes. Aquest últim mes? L'últim mes com que no m'estan trucant. Aquests 15 dies que portem, 6 dies de mes que portem. Déu no, vull dir, els últims 31... Si no tinc ni un puto duro ja, és que no estava pensant, és terrible. Per favor. És terrible. Bueno, ja està. Anem parlant de que no tinc un puto duro, anem a parlar d'algú que té un net worth de 200... I a més no és veritat. Per què has de fer sempre aquest paper de no tinc diners, no puc pagar-me el jet privat per anar a Califòrnia? Emily, ven conmigo, Valentina. Anem a parlar d'algú que té un net worth de 250.000 milions de dòlars. 250.000 milions o 250 milions? 250 milions, perdó. Vale. Que si no serien bilions, no? Vinga. Que és Drake. Qui és? Cantant de... Joder, no saps qui és Drake? És que sona molt. Una mica em sona Drake. Sí, has escoltat 1000 vegades alguna cançó d'ell. Sí, un rapero... Però em sona com a personatge d'Uncharted, no es diu Drake? No, Nathan. És igual, jo sé que bases els teus d'això amb els teus referents. Qui passa amb Drake? Resulta que aquest tio té un jet privat, val? Però té un jet privat que és un avió de cargo, val? Que és un avió gegant. Per què? Perquè es veu que Cargojet, que és una empresa de Canadà, li va regalar un avió privat. Sí, perquè... a vegades ho fan. No, això passa perquè ells són els que s'encarregaven de portar-li totes les peces o sigui, totes les coses com feia tours. Exacte. Això, clar, aquesta gent pensa que viatja amb moltes pantalles. No és una guitarra. I sobretot molta cocaïna. Llavors necessites avions de molt tonatge per poder pujar coses. I... Jo, perdó, i una vegada, el més semblant que he fet a això de tenir un avió cargo i transportar coses de músics, i no diré quin músic és, però jo una vegada vaig haver de pagar un vols a un músic que coneixeu tots a fer un concert a Itàlia, i vaig haver de pagar, que em va tocar bastant els ous, o sigui, una seient per ell i un seient per la seva guitarra. I va demanar dietes per la guitarra, també? Només esmorzar. Torrades a veure, que sembla així com un caprici. No, perdona, caprici ho entenc perfectament. És perquè no la pots posar a dalt, no la vols posar de cap de les maneres a baix, a la bodega, per tant... I bueno, jo, molt bé, li vaig pagar el bitllet i molt bé. Ho entenc perfectament. I molt bé. Perfecte, doncs ja està. Això és el més proper que he fet a tenir un cargo jet. Doncs aquest home, el 2019, aquesta empresa li va dir, mira, ja que l'utilitzes tant, te'l regalem. Sí. Típic, que regales un avió. Ja està, gegant. Sí. I el tio... I canadencs, doncs mira que els canadencs diuen que són bastant agarradets, Depèn de quins. Sí, els francesos. Els canadencs francesos. Però... Que sí. És igual. No t'hi vols trobar. És que no m'hi vull... No és que no m'hi vulgui trobar, és que no m'hi vull posar en aquest tema. Llavors, el tio, bàsicament, li va fer... els israelians. Va demanar... Tu saps que hi ha... Perdó, molt ràpid. Hi ha una cosa que no sabia. Hi ha jueus ortodoxes antisionistes. Clar que n'hi ha, evidentment.
No, però... Sí. No, però vull dir... Clar, no, però a veure un moment. Evidentment que hi ha gent que està israeliana que està en contra de la genocidi palestí. I Però jo t'estic ortodoxes. dient que són antisionistes. Sí. O sigui, que estan en contra Sí. de fer l'estat d'Israel perquè no es pot fer fins que no arribi el Messias. Però no riguis, que és veritat que és el que diuen ells. Ja, està clar, està clar. O sigui, no és un tema de... No estan en contra d'un genocidi. Estan en contra d'un genocidi ara. No, clar. És això, no? Estan És en contra això? d'un genocidi ara. És això? Sí, jo crec que sí. No, espereu, No espereu, collons, encara no els podeu matar. Que ho ha de veure, això. Clar. Que ho han de veure. Bé, Espereu-vos un moment, no gravis encara. ja està. Molt bé. No han vingut... Però això d'on surt, això de l'avió? O sigui, per què has anat amb aquest tema? No, perquè m'ha sortit la notícia amb el tema No, però dels... vull dir que per què estem parlant d'israelians genocides? No, els israelians els has tret tu, sempre els treus tu, no sé per què. D'acord? Home, últimament El tema és estic que una aquest mica tio obsessionat. li regalen un avió. un Vale. avió de Ara cara. he agafat el fil. Li donen pasta per arreglar-lo, per fer-lo com ell Reformar-lo, vulgui i tal. sí. I li ha dit, l'ha pintat i li ha dit Drake Airs. O sigui, ara és com d'això. I què ha fet? tot és rotllo? això... Això que fas amb les furgos de posar Ara, la bàsicament, nevereta? l'ha convertit en un avió que val 170.000 milions... Bueno, 170 milions de dòlars, una història super rara perquè és super pro i tota la història, però tot això ho ha fet l'altra empresa a canvi de que senzillament faci fotos de l'avió i mencioni. Sí. Això és bàsicament a canvi de publicitat. Es pot veure aquest avió, el podem veure. Sí. I l'interior també? No he vist fotos de l'interior. És que clar... Diu que hi ha molta pell. Hòstia puta, tio. És el que diu. Però això per què ens ho expliques? No, perquè m'ha fet gràcia. Però un moment, això és un programa de tecnologia. No, i perquè aquest tio té 143 milions de followers a les xarxes. Sí. Per tant, si voleu que us regalin un avió, també és una altra manera de fer-ho. Vale. Molt bé, doncs El que escolta no es una diu cosa. tampoc és que aquest tio deu contaminar el que no està escrit cada vegada que Tenim vol alguna una cosa. sintonia que no haguem posat? Moltes, les bones no les No, hem posat. del que tinguis els botons. No. Pots apretar algun No. botó? Totes No. les hem posat totes. Estan totes. Jo, saps què faria? A mi m'agradaria afegir a barra inversa una secció final recomanant coses, recomanant gadgets, recomanant sèries, Podem afegir. recomanant restaurants. És nostre, això, podem fer el que vulguem. Podem fer el que vulguem, Sí. no? Pues fem-ho. Deixa'm recomanar, no hi he anat, però Sí. n'he sentit a parlar bé de l'exposició d'intel·ligència artificial al CCDB. Mhm. De què va? Aneu-hi, digueu-me què tal està. i Però que llavors són aniré. quadres fets amb Midjourney. No, es veu que és gegant, que no te l'acabes, que és impossible de... Només conec un amic que hi ha anat. Però que està molt bé, bueno, parla de tot, de quin paper juga, vale. de si acabarà destruint la humanitat, de si no, de si tal, de si per què es pot aprofitar, però es veu que cobreix com tots els temes, el voice faking, el d'això, hi ha col·laboracions amb artistes d'aquí també, vull dir que no... Està bé, pinta bé la cosa. Molt bé, Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Preciós pati. Preciós pati. Jo havia anat moltes vegades al cine... Al cine de... Què? I ara vas a dir que has follat allà, ja està clar, no? Sí, és que sempre... A veure, tio, que la facultat estava al cantó, que jo anava a la Ramon Llull. És que està clar. Vale, sí, ja està, allà fent el sonar, tio. Jo he fet exàmens i per la finestra veia borratxos amb MDMA, allà donant-ho tot. O no borratxos, directament. O no borratxos, amb MDMA, ja està. Esto no està bé mesclar. Si esteu a favor... Això m'ho deia una mica aquest cap de setmana. Què deia? L'M no l'has de mesclar amb alcohol. No. Si esteu a favor de que fem cap al final una secció de recomanacions de coses que nosaltres haguem descobert aquella setmana, de nivell de gadgets, de nivell de coses tecnològiques, de nivell de restaurants, de nivell de pel·lis, sèries, etc. Ho faràs igualment. No, si us agrada, si esteu a favor, feu like a aquest vídeo o deixeu una review a llavors iTunes. recomanaràs coses que no li agraden a la gent, com aquella que em vas recomanar del The Crowded Room, o no sé què em vas recomanar. Fill de puta. Però a mi m'agrada. Vaya fill de puta A mi que em va ets. agradar. Posa el final. L'has seguit veient, la teva dona? Què va? La meva dona, crec que no. No, ahir vaig començar Blue Lights, que m'havien parlat molt bé. És una sèrie britànica sobre uns polis que comencen de nou a Irlanda del Nord. Sí. I ha barrejat el tema de la ira i tal. No em va agradar com està tractat el tema, em va posar molt nerviós, me l'havien recomanat molt, l'he deixat de veure i avui he de començar alguna cosa Jo nova. l'altre dia vaig veure el documental de Zetangana. Què tal? Perquè ara ha sigut l'Inèdit. És un festival que m'encanta de documentals de música i vaig veure... I, escolta, em va agradar bastant. I mira que jo no sóc fan del personatge, però... Has demanat una votació d'una secció que ja has fet avui. O
sigui, és sembrat, si la gent volia que féssim així, però ja Sí, però no serà així. No Estarà serà així. molt millor, molt més elaborada, molt més preparada. molt més elaborada, i tal. documentada, etc. Ja sabem com va això. Molt bé. Molt bé, nois, doncs moltes gràcies. Recordeu que a la nostra web, barrainversa.cat barrainversa.cat trobareu tot. Molt important seguir-nos a Telegram. Sí. Val? Sí, a Telegram, al canal Sí, de Telegram, molt sí, important. Ja ho he dit. Sí. Vale, I ens ja veiem està. dimecres que ve, ja està. Això Vinga. es repeteix. Molt bé, una abraçada. Adéu. Ciao.